Què tal? Benvinguts un dia més, una temporada més, la sisena, que iniciem avui aquí al Veïns. Coneixerem a la nova presidenta del Centre d'Estudis de l'Hospitalet Carme Rimbau, una entitat referent de la ciutat, una dona que fa 35 anys que n'és sòcia. Hem tingut també un estiu tòrrid, seguint la línia gairebé de tot el segle XXI. En parlarem amb el meteoròleg José Luis Casanova de l'augment de les temperatures i la situació complicada que s'albira i que ja és, malauradament, realitat. L'entitat de lleure educatiu Somnis fa 20 anys de vida, tallers, cursos i estimació a tots els que hi participen al Centre Cultural La Bòbila. La Rapsó de l'Ac torna una temporada més al Veïns amb les seves millors poesies i l'agenda amb allò que fan altres entitats en un programa fet per a vostès que ho saben, són el més important de la televisió. Comencem! Comencem aquesta sisena temporada del Veïns, primer programa d'aquesta temporada 2023-2024, i ho fem amb una parlant d'una entitat que és un absolut referent aquí a la ciutat. Estem parlant del Centre d'Estudis de l'Hospitalet. Per exemple, vostès saben que aquí el Manuel Domínguez, actual regidor, durant 3 anys va portar la seva secció d'història, algunes històries de l'Hospitalet aquí. Ell era el president del Centre d'Estudis. Ho ha hagut de deixar, per aquestes raons òbvies, de la seva entrada a la política. I ara el que volem és parlar aquí amb la nova presidenta, amb la Carme Rimbau, una dona que estima la ciutat, que estima les associacions, que està en un munt d'associacions, que fa doncs 35 anys que està al Centre d'Estudis de l'Hospitalet, Déu-n'hi-do, per tant s'ho sap tot de l'entitat, i que ara ella ens dirà si li ha tocat, si ho ha volgut, si li han dit, però ha acabat de presidenta. I volem conèixer la nova presidenta del Centre d'Estudis i també doncs això, no? Aquelles idees que tothom, quan arriba a la presidència, té, allò que cal canviar o no, allò que ella vol fer. En definitiva, coneixem una mica més a la nova presidenta del Centre d'Estudis de l'Hospitalet. Carme Rimbau, un plaer tenir-te. Benvinguda, com estàs? Moltes gràcies i doncs gràcies per les coses agradables que has dit. Sempre dic el mateix, alguna mentida? Ah, no sé, no, això la gent ho dirà, això jo no. Això ho dirà, no? Però bueno, que fa 35 anys sí, que estimes la ciutat, que estàs a les associacions, correcte, tot això és veritat. Tot això és i veritat. I que tota presidenta o president té idees de fer coses noves o no, també. Per tant, no em dins cap cosa estranya. A veure, tens avui, no sé si l'honor o no, d'inaugurar aquesta nova temporada del Veïns. Sisena temporada, des d'ara fins al juliol, i bé, avui és el primer programa i la primera conversa és amb tu. A veure, el que dèiem, ara parlarem com a presidenta del Centre d'Estudis. Però és que des de nena vaig veure el teu currículum, ja estaves associada, ja estaves enganxada a moltes entitats de la ciutat, no, Carme? Sí. Com és això? Els teus pares, tu, com anava? Estava associada. Primer de tot, per exemple, quan jo devia tenir 8 anys o una cosa així, el meu germà era una miqueta més gran que jo, va anar a la UEC de Collblanc, i ell era de la UEC, doncs jo de la UEC de Collblanc, i allà, amb la secció juvenil i tal, vaig aprendre a ballar sardanes i tal. Després, per un motiu de fet polític, un altre dia si vols ja t'ho explicaré, vam passar al Club Pimpinela, que estava a la plaça Espanyola, que deixava de fer activitats, i aleshores allà va ser un cúmul d'activitats de gent, de nois i noies, nens i nenes i nois i noies, que venien de Barcelona també, de molts barris, i es feien moltes activitats, teatre, ping-pong. Jo participava a totes, clar, no sé per què, però mira, jo participava. Tu, o sigui, estudiaves, però també fet a totes les associacions, sí, no? Sí, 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 sí. I, bueno, no sé, doncs és una cosa que sempre m'ha agradat, és cert el que dius, que estimo la ciutat, evidentment, i, bueno, i són moltes les associacions que per diferents motius... Aquí hi ha aquesta associació que parla de no sé quina cosa, doncs jo m'apunto. El Centre d'Estudis, doncs, bueno, el Centre d'Estudis, potser va coincidir... Les persones que van començar el Centre d'Estudis també les coneixia, perquè, a més, en un tema polític, si vols ara no entro, però sí que havia participat i ens havíem trobat, bueno, en fi, que eren moltes coses les que lligaven, no? Sí. Per al tema animalista també, vaig ser responsable animalista de Catalunya, de partit. Sí. I bé, doncs són moltes entitats que hi han anat sumant per l'estima a la ciutat i a més per una cosa que jo trobo que és molt important, que és la relació entre la gent. Això és importantíssim. Per exemple, parlant concretament del Centre d'Estudis, si vols parlarem d'alguna altra, parlarem de moltes coses, però tu ho vés dient.
El que tinc al centre d'estudis és una molt bona relació amb els socis, amb els que formen part de la Junta. Jo he tingut una acollida esplèndida, bueno, sempre he estat, he participat més o menys, no? Però sempre he estat. I ara el que deies, si ara per presidència, si he volgut... Sí, però t'han escollit, això, tu has volgut, t'has proposat, t'han proposat, ha anat de retruc, com ha anat això? Una mica tot això que dius, una mica això que dius. Està bé. Jo, a veure, com el Manuel Domínguez va haver-ho de deixar perquè no era compatible una cosa amb l'altra... Igual que la secció que feia aquí tampoc era compatible amb la política. No, no, exacte, exacte, per això tampoc jo no incideixo perquè, bueno, cadascú... I aleshores, doncs, faltava una nova presidència. I aleshores, què passa? Que no sé per què, però, bueno, em van començar a dir que per què no era, perquè la veritat és que, a veure, jo no m'imaginava mai que hagués pogut ser la presidenta del Centre d'Estudis de l'Hospitalet, perquè sempre he tingut molt de respecte per aquesta entitat, per aquesta i per totes, però aquesta per la importància que té, clar, i això em costava d'acceptar perquè deia jo, soc una miqueta, com es diu això, prudent, no? Una mica, però vaja, al final van insistir una mica i van dir, per què no? Doncs anem endavant. I un cop a dins, tothom que arriba a una presidència veu el passat, està més o menys d'acord, lògicament, amb el passat, però té unes idees i té aquelles ganes de dir vull fer això, o vull tirar endavant això, o aquesta cosa que veig una mica aturada la voldria tornar a posar en marxa o que tingui més força. Quin seria, doncs, aquest leitmotiv que tu t'has fet amb la presidència del Centre d'Estudis? Quines coses a fer? D'entrada, el que s'està fent està bé, perquè són temes pròpiament de la ciutat, però temes diversos, d'història, de patrimoni, de veïnatge, de tot. I aleshores, lògicament, entre les persones que formen part de la Junta, però a més les persones que col·laboren, encara que no siguin del Centre d'Estudis, doncs és una feina que està molt bé i, per tant, això s'ha de seguir, això és evident, el quadern d'estudis, i això és evident. El Manuel ha fet una molt bona feina, això és clar, reconegut per tothom. Exacte, exacte, una persona, sí, sí, el que tu dius, entranyable i amiga, i sí, sí, perfecte, per això. Això també em limitava a mi per dir que sí, no? Perquè dic, ostres, és que el Manuel Domínguez és una persona molt, molt entesa en moltes coses, és historiador i... Però, vaja, algú havia de ser, també. Què vull canviar? En principi, jo crec que canviar res. A veure, també... O afegir, el que et deia, projectes. A veure, jo fa poc que estic, i han hagut les vacances entremig i tot plegat, i aleshores són coses que s'han d'anar pensant, no? Però, bé, una cosa que m'agradaria, per exemple, doncs és que hi haguessin més socis. Quina manera? Doncs buscar la manera que els socis puguin... inscriure's, no? No sé, donar a conèixer d'alguna manera més propera, més... Per sort tinc molts amics a la ciutat i aleshores doncs intentar que aquests amics, clar, i encara que no ho siguin, que s'apuntin i aleshores doncs bé, intentar, no sé, ja et dic, això són coses que també s'han de parlar a la Junta perquè nosaltres som un equip. Natural. Jo sóc la presidenta, val? Però hi ha el sotspresident, hi ha el tresorer, hi ha el secretari... perdona, la tresorera, sí, el secretari i a part de la Junta, vull dir que... Però hi ha algun projecte en el cap que tu diguessis, això m'agradaria, que la meva empremta de presidenta, si se li pot dir així, seria això, o tinc al cap aquella cosa que m'agradaria fer-la ara o l'any que ve o quan toqui, però vull aquesta cosa. La tens, això? Tens aquest projecte? O anirà la cosa sortint? Malauradament anirà sortint. Jo sí, vull fer alguna cosa evident, però no tinc encara el suficient pensat com per dir, doncs, jo vull això. Ja. No, és una cosa que, a més, encara que jo ho pensi, primer s'ha de parlar. Natural. Ho hem de decidir entre tots. I sí, alguna cosa s'hauria de fer, però... Com passen tantes coses, el Centre d'Estudis, això ho dic jo, és un referent, és obvi, de la ciutat, estima la ciutat, fa difusió de la ciutat i la seva història. Però com passa, crec que gairebé en tot d'aquesta ciutat hauria d'arribar molta més gent. L'Hospitalet sempre dic que és un rovell de l'ou, que tots ens coneixem, 15, 20.000, 30.000 persones que estem, no, en el rovell de l'ou. Però hi ha moltes més que no estan en aquest rovell de l'ou. El dia que no vosaltres, sinó nosaltres, tots, arribéssim a penetrar en aquestes persones, seria Hollywood. Sempre ho he pensat, això, no?
Vosaltres suposo que igual. Sobre això que dius, i t'agraeixo que ho diguis, perquè així em dones més idees per donar resposta. Per exemple, crec que darrerament s'han creat molts grups als diferents barris de l'Hospitalet per problemes propis de l'Hospitalet i de cada barri, i amb això sí que sempre hem incidit, però això voldria fomentar-ho. Col·laboracions, per exemple, no sé, amb Òmnium Cultural, amb associacions, que no vull dir el nom perquè no me'n vull deixar cap, d'aquests moviments, però sí que hi ha molts temes al barri amb els quals el centre d'estudis pot incidir i aleshores doncs, fomentar doncs, aquest apropament amb totes aquestes associacions, que això ja ho diem i això ja ho tenim, però... És que tens moltes associacions de molts caires i pensaments diferents, correcte, però totes tenen un nexe comú, pensin com pensin. Que és la ciutat. Que estimen la ciutat. És la ciutat. I que, si tu aconsegueixes que aquestes entitats, repeteixo, pensin allà o pensin allà, les tinguis al centre d'estudis, serà fantàstic. Sí, sí. I a més, aquestes entitats ja saben o no que hi som, que poden venir, que poden participar, que ens poden dir, i algunes ja ho fan, i nosaltres ens hi apropem, però és una feina que potser cal fomentar. Això sí que m'agradaria. Clar, com sóc sòcia de diverses associacions, doncs és... Digue'ns unes quants, si tens el paper aquí, llista és tan llarga. Sí, la Carme pertany a tantes associacions, que s'ha hagut de portar el paper, perquè jo crec que, home, ja, algú li guanyarà, no ho sé, però deu ser una de les persones que a més associacions de la ciutat pertany. A veure, unes quantes, no sé si totes. No sé, a veure, la UEC, que ja ho he dit abans, el Club Pimpinela, el Centre d'Estudis de l'Hospitalet, l'Associació de Veïns de Collblanc Torrassa, el Cineclub L'Hospitalet, que ja no funciona, però que també vaig estar, Cooperacció, sempre he de repetir, cooperació, no, cooperacció. Cooperacció. Progat. Totes no cal, que no cal totes, eh? Progat, Voluntaris per la Llengua, Òmnium Cultural, Plataforma per la Llengua, Comissions Obreres, Foment de la Informació. És que si no les dic s'enfadaran. També ho entenc. Ja? També ho entenc, però un ràpid resum. Com t'ho fas per poder anar a totes? Foment de la Informació Crítica, que també en formo part de la Junta. Aleshores ja he estat, i ara tornaré a estar, al Consell de Districte i al Consell de Ciutat, i l'Associació del Castell de Bellvís a la Torrassa. Com t'ho fas? Espero no deixar-me cap. El dia que toca reunió a tot arreu? No, a veure, no amb totes hi participo activament, diguem. Sí que n'hi ha algunes que formo part. Mira, ara, puc dir del dia 11 de setembre que vaig participar, l'ofrena floral la vaig fer de tres associacions diferents. Ahir vaig veure't com a centre d'estudis, però vas fer dos més. Sí, d'Òmnium Cultural i del Castell de Bellvís a la Torrassa. Exacte. Però és el que et dic, suposo que això dona... No sé, tu estàs contenta de dir, és que clar, m'estimo la ciutat i les seves entitats. Jo estic contenta, però una mica agobiada també. Bueno, ho entenc. Una mica agobiada també, perquè vols fer coses i aleshores jo procuro ser coherent i ser correcta, o ser... No, correcta no, però m'agrada, quan s'ha de participar, no? I aleshores, clar, són tantes que és una mica difícil, però intento estar bé amb totes elles i a més amb el bon ambient que comporta tota aquesta participació. Sí, senyor. Tornant al Centre d'Estudis de l'Hospitalet, creus que dignifica la ciutat? Jo crec que sí. Jo crec que sí, perquè hi ha molts temes oblidats que no se saben i aleshores crec que això dona una importància al que representa el que és Hospitalet. El que és Hospitalet. Jo recordo que en un parell d'ocasions, si et sembla bé que ho comenti, que vaig sentir a l'alcaldessa Núria Marín que deia que havien aconseguit que l'Hospitalet deixés de ser un suburbi, no? Això a mi em va fer mal. Jo vaig néixer al carrer Progrés i vaig estar fins als 20 anys, fins que em vaig casar. I això em va fer mal perquè allò no era un suburbi. Jo no he considerat mai un suburbi la ciutat de l'Hospitalet. Ja sé que si mires el diccionari, el suburbi posa una cosa, però quan diem d'un suburbi el que entenem és una cosa de poca categoria, de baix nivell, no sé què, i això la veritat és que em va saber greu. I trobo que el Centre d'Estudis de l'Hospitalet, perquè això ho vaig sentir tampoc no fa gaire, però el Centre d'Estudis de l'Hospitalet el que ha fet sempre és donar història d'això, del que és realment l'Hospitalet. I ara parlem de les publicacions. Jo crec que són importantíssimes. El bé que han fet aquestes publicacions,
Jo crec que és extraordinari. Si vostès ara, per exemple, no tenen ni idea del centre d'estudis, ells publiquen diferents llibres de la història de la ciutat amb gent que coneix, com no, la història i la ciutat, i que s'aprèn molt del passat, que ens porta al present i, com no, cara al futur. Les publicacions són intocables, fantàstiques, i la veritat és que sempre compteu amb gent d'alçada. Suposo que tu també, com a tants anys membre del centre d'estudis, ara presidenta, n'estàs orgullosa. Sí, sí, per això ho deia, crec que ho he comentat al principi, que és una cosa que s'ha de continuar fent, sí. Perquè a més, tots aquests llibres i tots els articles o totes les informacions que es posen sí. són absolutament contrastades. Natural. I les persones que ho fan... Per això deia que són gent que en saben molt d'allò que en parlen, eh? Clar, correcte, i aleshores doncs això és importantíssim, i hi ha molts temes ja editats, hi ha 30 sí. no sé quants llibres editats, i és fantàstic, això s'ha de seguir. Per acabar, voluntaris, sou voluntaris, feina molt feixuga, suposo que t'agradaria que més gent s'hi sumi, no? Evidentment. Després. A veure, tots som voluntaris, tant els que fan els articles, encara que no formin part de la Junta i que no siguin ni tan sols socis, no? Mm-hmm. És una feina conjunta, tots som voluntaris, excepte dues persones que, evidentment, han de treballar, no? Que és un director i una responsable del departament de Babel. Babel és l'arxiu, perquè una sí. altra cosa que fem, a part de, mm-hmm. dels quaderns d'estudi, és l'arxiu de totes les coses que s'editen, que es fan dintre dels barris de la ciutat. Mm. No tenim més temps, oh. però Carme, tot s'acaba, és normal, podríem continuar parlant, imagina't, de l'Hospitalet, que t'agrada, del centre d'estudis i de les entitats, podríem fer amb tu tot el programa, però tenim més convidats, com és lògic. Ha estat un plaer, volia portar-te, volia conèixer-te, que no, jo no et coneixia personalment, i només desitjar-te que això, que facis una feina fantàstica, que estic convençut, sempre tot pel bé del centre d'estudis, que tu tant estimes, jo des de fora també. D'acord? Gràcies, Carme. Moltes gràcies per convidar-me. Sàpigues que estic disposada a qualsevol altra col·laboració. Un qualsevol plaer. Tema que em diguis, jo m'ho miro i aleshores parlem amb pues, més concreció. Doncs aquí estarem. I moltes gràcies. Gràcies a tu, Carme. I ara aquí al Veïns continuem, com sempre, és una persona que des del primer dia, no? La Rapsoda LH, la Montserrat Monrós, ben acompanyada també. Avui farem poemes sobre la nostra ciutat d'Anna Maria Fontanals. Marina i Samuntà. Masies de la Marina i de l'Eixut Samuntà. Heu estat els fonaments i un puntal de la ciutat, d'aquell nucli antic del terme. Les dents ferotges del temps han mossegat les parets. La màquina ha soterrat aquell històric passat. Carrer Xipreret, com gaudeixo a plasmar el pas del teu indret. Racons d'ampla memòria amb llocs de gran bellesa, renyats de vella història. Sento tota la flaire de les antigues pedres que em porta el glob de l'aire. Riu Llobregat. Cabalós riu, que amb forta revinguda navegues tot el que trobaves al teu pas. Les cases de pagès, els camps corulls de verd exuberant. Deixaves els conreus com immenses llacunes de llims i argiles. Sobre la vall insòlita, damunt tanta verdor, quasi ofegada, volaven les gavines. La palmera de la plaça de Sant Joan. A tu, esbelta palmera, que a poc jo t'he vist créixer en terra fèrtil. Més ara, restes enclaustrada rere un mur fet de ciment. Però encara remous les teves branques com banderes esteses a la rosa dels vents.
acollidora ciutat. L'Hospitalet, ciutat immigratòria, vinguts de tots els àmbits de l'Estat. A poc, ja tots heu arrelat. Sou integrats a la nostra vella història. Hem modelat també la vostra cultura per construir una nova i gran ciutat. Heu escalat els núvols i l'altura del cimbal. Treball ben acurat. Deixant les rels enrere amb esperança, aquí, tan lluny de la vostra terra, un tros de cor, corull d'amor, ens heu sembrat. Enllaçat l'ànima i els ulls del cos, ha nascut forta i plena una aliança de llavor que un bon dia han germinat. Com un jardí. Els bons costums d'un poble no s'han de perdre mai. Lluitarem com no ho ha fet mai ningú. Nens i nenes de la nostra ciutat, tindrem l'Hospitalet net i polit com un jardí, amb testos plens de flors i les finestres i balcons parets emblanquinades. Els carrers i les places, lluents i engalanades, papereres a cada cantonada, arbres verds, prou de pintades, prou de façanes, i a dalt del pal més alt un senyal de pau. Per tots hi serem una bandera blanca. I a l'agenda del Veïns, dues cosetes. No cal dir que tothom, vostès ja saben que estem en el sí, en el mig de la Festa Major de Bellvitge. Si no és la festa més important, poc li falta, segurament sí és la més important. Fins aquest diumenge, dia 17, amb un munt d'activitats cada dia, cada dia. I el que és molt important també és que enguany tenim doncs, força novetats, no? Perquè la veritat és que futbol, tennis, contacontes, batalles de rap, de circ, el primer homenatge a una dona de Bellvitge o la Fira d'Economia Social i Solidària. Això com a novetats, que està força bé, no? Especialment aquest homenatge, el primer homenatge a una dona de Bellvitge. Però és que després ja ho saben, no? Plaça del Mercat, el Parc, Plaça de la Cultura, els xiringuitos dels polítics, en definitiva, doncs un munt de coses, clàssiques unes, noves altres, algunes se recuperen, però que és una festa major que no ens hem de perdre, és una festa major al qual crec que un dia o altre, o més dies, si es pot, tots hem d'anar. I també aquí ara vull doncs, saludar no?, a la penya bètica de l'Hospitalet, la que munten aquest dissabte, de 10 a 19, a la Gran Via, al costat de l'IKEA. Doncs actuacions, pels nens també tindran tot tipus de jocs, penyes bètiques que venen d'arreu d'Espanya, perquè saben que aquest dissabte es juga el Barça Betis a Montjuïc. I clar, la penya bètica ha organitzat aquí a la ciutat doncs, un enrenou d'actuacions, de moltes persones que vindran a dir la seva i actuar, però juntament fent festa amb la resta de penyes bètiques de molts llocs d'Espanya. I què faran? A les 7 de la tarda marxaran des de la Gran Via, agafaran un autobús, aniran a Montjuïc i pujaran tots plegats a veure aquest Barça Betis. Saben que aquí a Hospitalet hi ha molts i molts aficionats al Betis, hi ha una afició enorme al futbol i concretament aquest equip sevillà, i per això tenim la penya bètica de l'Hospitalet, que ja va ser present aquí al Veïns ara fa una temporada. Per tant, si els agrada el futbol, si els agrada el Barça o el Betis, és igual, i volen festa i volen xerinola, de 10 a 19 aquest dissabte a la Gran Via al costat de l'IKEA. I ara continuem al Veïns, doncs parlant, i crec que és obligatori pràcticament en aquest primer programa, de fer un repàs, no? Una avaluació meteorològica, no només de l'Hospitalet, que és veritat que no ha estat un estiu tan bestial, no? Jo dic, tan salvatge, tan tòrrid com l'anterior, però sí que hem tingut puntetes d'aquelles que fan mal, i la setmana aquella del 18 al 25 d'agost, que déu-n'hi-do, ara el José Luis Casanova ens dirà si la mínima de 30, que em sembla que van tenir, és el rècord absolut o no, o ens han quedat unes dècimes, però ja no és només aquí. L'hemisferi nord ha bullit aquest estiu, no? Des de Xina, l'Europa del Nord, Estats Units, nosaltres, Àsia, com dic,
Argentina, ara que estan a l'hivern, sí, a la Patagònia estan tenint molta neu i molt fred, però la part nord d'Argentina està a 30 graus, enmig de l'hivern d'allà austral. En definitiva, els oceans calentíssims. Tenim poc temps, però anem a resumir tot això, perquè tenim el drama a sobre i potser no el veiem. José Luis Casanova, què tal? Com estàs? Bienvenido, eh? Hola. Meteorólogo, físico i responsable de salut ambiental, sí, de l'Ajuntament, i un home que ho sap tot d'això. José Luis, què està passant? A ver, creo que hace años que todos lo sabemos, pero va a más y no hacemos nada. Sí, estamos dentro de la línea de cambio climático que ya es muy notable en los últimos 20, 23 años, prácticamente desde el comienzo de este siglo. Sí. Y en esta línea pues vemos cómo sigue aumentando la temperatura del planeta, lo cual se refleja en el aumento de la temperatura pues de cada uno de los observatorios. En el caso del Hospitalet, nuestro observatorio municipal, teníamos a comienzos de este siglo una temperatura media, nos vamos a centrar en el verano, sí, de 24 grados, era la que veníamos arrastrando de siempre. Que era soportable. 24 grados, era la media de julio, la media de agosto. Teníamos mínimas de 20, 21, eso es, no, sí, los 25, 26 de ahora. Y lo normal de noches de verano era pues de mínimas incluso de 18, 19, 20 grados, como indicas. Correcto. Después, desde el comienzo del siglo, podemos decir, concretamente años 98, 99 y hasta el año 2020, la temperatura media del verano en la ciudad del Hospitalet pasó a ser de 25 grados y medio. Subió en un grado y medio. Y ahora, pues el año pasado, 2022, el año presente, 2023, nos encontramos con una temperatura media del verano pues de 27 grados. Es una locura. Redondeando. Es decir, son 3 grados más que los que teníamos inicio del siglo, o sea, en el final del siglo pasado. Sí. Podemos ya darlo, aunque astronómicamente el verano acaba el 21 de septiembre, pero meteorológicamente, con la finalidad de contar meses enteros, pues contamos junio, julio y agosto. Correcto. Entonces hacemos de esta manera el cálculo, y por esto decimos que la temperatura media han sido este valor. Además, con unas, podemos hablar del 2023. Sí. Ha sido un verano que se han batido récords. Recordemos, por ejemplo, observatorios centenarios como el Observatorio del Ebre, que ha tenido una temperatura máxima superior de los 43 grados, creo, sí, recordar. El Observatorio Fabra también, aquí en Barcelona, temperatura mínima también que ha batido récords, nocturna. 29,6. Esto es, podemos redondear casi a 30 grados, máximas también próximas a los 40 grados. Y tenemos también el récord del 23 de agosto, sí, en el cual pues la Organización Meteorológica Mundial indica que se había batido el récord mundial en cuanto al día más cálido en todo el planeta de los registros que se tenían hasta la fecha. Sí, sí. Entonces esto pues además está en fin, avalado por los valores que se registraron. Hospitalet, concretamente, la noche del 22 al 23, como decías antes, tuvimos una temperatura de la noche, la máxima, es decir, la mínima de aquel día, que estuvo entre los 29 y 30 grados. Es un escándalo. Esto es. Y hemos de decir que climáticamente en el 2023 todas las noches que hemos tenido de este verano han sido tropicales. Es decir, es ya una cosa que tenemos asumida todos, sí, los ciudadanos. Decir, junio, julio y agosto, ninguna noche hemos bajado de 20 grados. Hay alguna que tuvimos 19, que fue acompañada de alguna tormenta, pero no pasaron de 2 o 3. Sí, sí, sí. Es decir, la mayoría de noches, como bien dices, tropicales. Es decir, que superan los 21 grados. Y prácticamente la mitad de las noches, tanto de julio como de agosto, han sido tórridas, han superado los 25 grados. Que antes, lo que decías tú, en el periodo del siglo XX, podríamos tener una o ninguna. No era habitual mínimas de 25 grados. Es que no. Pues José Luis, ya que yo recuerdo que cuando empezó, todos nos dimos cuenta que el cambio climático era una realidad, decíamos, te acordarás, el año 2000, bueno, esperemos que en el siglo XXI suba un grado, grado y medio la temperatura. Yo me reía cuando ya en Islandia, en el Polo Norte, sobre todo el Ártico, que es donde más se nota el cambio climático, estaban 10 grados por encima. Ese grado, grado y medio, como tú acabas de decir, ya son 3. Sí. Ya el verano, en 20 años, hemos subido 3. Sí. A este ritmo, el 2060, 2070... podemos tener veranos de 30 grados, 31 de media. A ver, eso va a afectar de una manera extra, va a matar a mucha gente, vamos a decirlo así de claro, que ya está pasando, y aparte va a afectar al mundo de una manera espectacular. ¿Qué estamos haciendo? Nada. Cada vez hay más aviones, más vuelos, más barcos,
más desplazamientos, más, más, más. Escondemos la cabeza bajo el ala, que es lo que estamos haciendo, aparte de bla, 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 mucho, mucho bla, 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 pero no hacemos nada. Pero, ¿tú cómo ves, a 30 años visto, el futuro climático del mundo por el camino por el cual estamos? Sí, tienes razón. Evidentemente, lo que es el calentamiento global, el efecto pues de cambio climático que la comunidad científica internacional relaciona pues con el aumento de dióxido de carbono en la atmósfera, de la combustión, es decir, el factor antropogénico está colaborando y va haciendo, pues bueno, ya se ven las previsiones que hay, como bien dices, pues va subiendo cada año. Bien es cierto que hay que puntualizar que tanto en el verano del 2022 como en el de 2023 ha habido algunos factores que han ayudado a que esta temperatura que decíamos haya sido superior a la esperada. Lo pues podemos citar rápidamente. Ya el año pasado hablábamos de la actividad volcánica en el Índico, el famoso volcán Unga Tonga, que la NASA reconoce que algo de culpa ha tenido en este incremento de temperatura del 2022 y 2023. En el 2023, verano de 2023, hay el fenómeno conocido de el Niño, una corriente oceánica del Pacífico que ocurre todos los años, de ahí el nombre del Niño, porque acostumbra a venir por las fechas de la Navidad, y cuando esta corriente, este afloramiento de agua, de corriente marina en superficie, es más intenso, en el sentido que es más cálida, está estudiado que contribuye a la alteración del clima en el planeta, y contribuye pues, a veranos más cálidos en el hemisferio norte, a fenómenos de intensos, de ciclones, huracanes en Asia, lo estamos viendo, ahora las inundaciones en Grecia, las que ha habido, como decíamos, en Asia, ayer noche en Libia, en fin, colabora también a aumentar uno de los factores que están relacionados con el cambio climático, que es el aumento en la frecuencia de fenómenos extremos. Pero dicho esto, también podríamos añadir, que aún no se ha valorado, pero también contribuyó, los incendios de Canadá, de principio del verano, también contribuyó a un calentamiento global en las capas altas de la atmósfera. Pero dicho esto, como decías, hay la cuestión de base, que es el calentamiento global debido al efecto invernadero que se produce en el planeta por aumento del CO2 y en el cual se ha de contribuir tanto en medidas de adaptación y mitigación de cambio climático. Es verdad, José Luis, ahí tienes tu razón, cada vez llueve menos. Claro, al llover menos hay más insolación es temperatura más alta y más calor, esto es obvio. Pero yo ahora desmontaré ciertas cosas. Los volcanes han entrado en erupción siempre. El Niño ha existido siempre. Y entonces, justificar el volcán y el Niño no lo puedo comprar. Porque en los años 60 y 70 del siglo pasado, repito, había muchos volcanes, el Niño también estaba, y la temperatura en Europa especialmente eran 4, 5 y 10 grados menor que ahora. Para ponerte un ejemplo de los veranos de Suiza o de Alemania, que la gente iba con chaqueta en verano siempre. Siempre, mínimas de 10, 12 grados en verano, máximas de 20, 21, como tú lo tienes estudiadísimo. Ahora tienen 20 de mínima y 30 de máxima. O sea, si nosotros tenemos un cambio climático, en Europa y Europa Norte es mucho más bestia que aquí, en Estados Unidos. Y repito, el Niño estaba y los volcanes también. Sí. A ver, somos nosotros, aunque busquemos excusas. Lo que indicaba era un poco, dijéramos, para justificar, pero en el buen sentido de la palabra, que el aumento de estos dos últimos años haya sido superior al esperado. Porque, como decía, la tendencia ahora era de 1,5 grados, pero en cambio hemos sumado en 2 años 1,5 grados más. Sí, sí, lo que habíamos ido creciendo en 20 años, en 2 años se ha multiplicado. Entonces, pero estamos de acuerdo, y la comunidad científica también, en que el factor de base del aumento de temperatura es la situación provocada por el hombre, fundamentalmente en cuanto al aumento del dióxido de carbono, de las emisiones, que ya, en fin, los distintos observatorios que miden este gas, pues han visto cómo ha aumentado linealmente. En fin, no sé si lo he comentado en algún otro programa, yo recuerdo de hacer mediciones aquí en el Hospitalet con sondas de CO2, y la sonda de CO2, el valor normal en el ambiente era de 250 a 300 ppm. Ahora, si salimos a la calle a medir, aunque haya buena ventilación, el valor que nos da es de 400 ppm. Es decir, el CO2 ha aumentado y está aumentando, y hay que tomar medidas para que se mantenga o se reduzca, porque está estudiado que es un gas de efecto invernadero. No hacemos nada. Nos reunimos en cualquier país del mundo, que encima hay todo el mundo contaminando con los aviones para reunirse, para luchar con la contaminación, ida y vuelta, contaminando como leones. Todos hablamos, como antes he dicho, bla, bla, bla.
pero el desastre va aumentando, como tú lo estás explicando magníficamente bien. Cada año, uno, sí. dos, a este ritmo, como seguimos hablando y no hacemos nada, ¿tú cómo ves a 30 años vista, como antes te decía, ves que puede haber una catástrofe que ahora mismo ni lo pensamos o ni nos lo imaginamos? Bueno, quiero ser optimista. Mira, te voy a poner el ejemplo que salía también en los medios de comunicación este verano. La ciudad de París, una gran ciudad mundial, pero el municipio, ¿no? El municipio de París, pues decían, hacían una previsión, decían, en esta década, una previsión sencilla y a corto plazo. París no está cerca del mar. Decían, podemos llegar a tener hasta 50 grados. ¿No? 50 grados. París está teniendo ya 40, bueno, no tenía... sí, que antes no habían llegado jamás de los jamases. Un verano en París hace 40 años, 25, 26, el día que más. Hacen una previsión de ese tipo, previsión. Claro. Y dice, ¿qué medidas podemos tomar? Medidas locales. Pues dice, París, por ejemplo, tiene, decían en la noticia, pues muchas edificaciones con tejados de metálicos, de zinc, de, pues vamos a cambiar. Es decir, se hace una diagnosis, hacemos una previsión a corto plazo, pues cada territorio, Barcelona, pues desgraciadamente igual podemos llegar ya a los 40 grados dentro de esta década de máximas que no hemos llegado, pero podemos tener. Y hacemos una diagnosis, Barcelona, Hospitalet, área metropolitana, es decir, qué medidas locales, metropolitanas, en fin, desde un punto, desde partiendo desde una base más local a una más amplia, pues podemos adoptar para tener pues medidas de adaptación y mitigación al cambio climático, que son sencillas, es decir, pues sí. más sombra, más verde, agua disponible, protegernos, humidificadores, en fin, bueno, reducir. Mira, ayer estuve en Valencia y humidificadores en las plazas principales, el sol tremebundo y claro, con esos humidificadores respirabas un poquito mejor. Y reducir el consumo de combustibles, del carbono, que es el que libera el CO2. Uh-huh. Ir en esta línea. Vamos a ser optimistas en el sentido de que no se acelere esta aceleración que estamos viendo en estos dos últimos veranos, debido al cambio climático y que haya sido ayudada en parte también por algún fenómeno, como decíamos, pues como el Niño, los volcanes, pero bueno, ha ayudado un poquito, pero vamos a ser optimistas en el sentido de que se adopten medidas y lo que decimos siempre, actuando localmente y pensando globalmente, es decir, a nivel local, a nivel particular, pues y un granito de todos, pues contribuirá a que esta situación se vaya, en fin, por lo menos no vaya creciendo tanto como está creciendo, que se está disparando. Estoy contigo. Es actuar localmente con grandes decisiones globales. Esto es. El sitio donde más se nota el cambio climático a nivel mundial y donde menos. Bueno, está bien esta pregunta. No hace mucho indicaban que la zona del Mediterráneo precisamente era la zona donde más se estaba notando. Aquí no salimos para peor, ya lo sé. No digo que pueda haber otras zonas, pero ahora que me haces esta pregunta y a bote pronto recuerdo este dato. Mediterráneo, claro, es un mar pequeño en comparación pues, con los océanos y curiosamente este verano hemos tenido, o se ha detectado en el Mediterráneo, un aumento de la temperatura que no se había dado nunca en registros. Temperaturas de 29 y 30 grados del agua del mar. Escándalo. Esto ha contribuido porque, como todos sabemos, en los fenómenos ciclónicos de borrascas, danas, lluvias torrenciales, se llama que es la gasolina de estos fenómenos la temperatura del agua del mar. Es la que desemboca, o sea, la que provoca, la que hace que con un gradiente de temperaturas en vertical pues muy acusado, la temperatura del agua del mar es la que dispara estos fenómenos. Y este año se ha producido este fenómeno. Y además, otra observación que no se ha hecho hasta ahora muy pública, pero que los ciudadanos la han podido notar, y es algo que teníamos normal del verano, que eran las brisas, el vent de marinada, la brisa marina. Y este año apenas ha habido brisas. ¿Y por qué? Pues porque la temperatura del agua del mar era muy elevada. Entonces, esto que antes se provocaba, porque el mar, el aire de encima del mar estaba más fresquito que el aire de encima de la tierra y provocaba una corriente de mar hacia tierra, de aire, pues no se ha dado por este fenómeno y es el calentamiento del agua del mar. Dime el sitio donde menos se nota, en un segundo. ¿Donde menos se nota el cambio climático? Pues sería difícil indicártelo. No... ¿La Antártida, quizás? O tampoco, también está produciendo deshielo, es que es un fenómeno global. Sí, está claro. Decir
decir, encontrar este punto donde menos se nota sería la panacea, porque por eso te lo iría a la comunidad científica. Claro. A ver aquí qué pasa, bueno, porque lo vamos a ver extensivo a todo el planeta. Investigáis y me lo dices, José Luis. Muy bien. Muchísimas gracias. Bueno, el año que viene estamos por aquí. Yo creo que has de venir, porque hemos de hacer... Ya jubilate, la Inca me estará ya jubilado, ¿verdad? Sí, sí. Pero es igual, la seva saviesa es inalterable. Bueno, muchas gracias. José Luis, eso, bueno, que disfrutes de la jubilación ya muy pronto. Gracias. Y gracias por iluminarnos aquí. Y bueno, eso, cada año creo que has de venir a hacer el balance. Pues muy bien. Que vaya muy bien, gracias. Gracias, saludos a todos. Aquí al Vallès continuem, una petita pausa publicitària i més coses de la visió de l'Hospitalet. I aquí al Veïns continuem ara amb una entitat a la qual jo li tinc una estima especial, perquè quan fa 20 anys va començar l'entitat que es diu Somnis, la Conchi Almécija, aquí present ara, recordo que va venir a Ràdio Hospitalet en aquell moment, i em va dir, mira, Pere, monto esto, hago esto, me gustaría pues, que hablar contigo y, bueno, y a ver qué tal. Doncs aquest, a ver qué tal, doncs ha triomfat i de quina manera. Com dic, són 20 anys d'arts escèniques, de cultura en general, però sobretot d'arts escèniques, d'estimació a nens, a joves i adults, que al Centre Cultural La Bòbila doncs, tenen oportunitat de fer tallers de tot tipus, de que hi hagi bon rotllo, bona relació personal entre ells, de crear un caliu familiar, i no només perquè la Conchi i el seu fill, ara el Didac, estiguin al capdavant, ella ara és expresidenta, el Didac és el president, hi ha continuïtat, però sobretot coneixent a la Conchi fa tants anys, sabem que és una persona que estima les persones. I faig un matís, una persona que estima les persones, no tothom estima les persones i la Conchi sí. I això és molt important perquè aquests nens, joves i adults veuen aquest carinyo, estan còmodes i a partir d'aquí es fan moltes, moltes coses que ara explicarem aquí. Per tant, repeteixo, per mi és un luxe tenir aquí a la Conchi Almécija, fundadora, expresidenta de Somnis i a la resta de convidats que ara presentarem. Conchi, ¿qué tal? Una vez más, bienvenida. Y ahora tengo que hablar yo con esa presentación. Te ha gustado. Me he emocionado. Oye, me ha salido del corazón y tú me conoces. Lo sé, lo sé. Yo estas entradas las improviso siempre porque me salen del alma. Y lo que he dicho es verdad. No he dicho ninguna mentira. Ahora vamos a entrar en detalles. El maquillaje ahora... Ahora te dará un pañuelito aquí el compañero. Bienvenida, Conchi, gracias. Nada. Bueno, y otra generación, no la nuestra, que aquí tenemos a Angie Martín, secretaria. ¿Qué tal? Benvinguda, Angie. Gràcies. Quant temps portes tu a Somnis? Doncs porto quasi 10 anys. Imagina't. Anava a dir, clar, quan fa 20 anys eres una nena molt petiteta, no? Molt petiteta. Sí, anava a començar a teatre i era alumna. Molt bé, benvinguda. I el Didac Montserrat, és el fill de la Conchi. I, clar, de casta li viene el galgo, és a dir, des de petit ho ha mamat. Ara ho veurem. A veure, Didac, doncs benvingut, gràcies per ser aquí amb nosaltres i feliç també, suposo, encantat d'estar a Somnis, no? Sí, gràcies per convidar-nos i sí. I content. Molt content, molt content. Conchi, aunque sea rápidamente, nos vamos, cuando viniste a esta casa, abajo, a la planta de abajo, que era la radio, y me dices, voy a crear esto. Bueno, ¿cómo nace todo? ¿Qué balance harías? ¿Cómo está la película? Muy bien. Pues yo llegué aquí a Hospitalet, venía de un estilo de vida diferente y descubrí el mundo del lleure, el mundo del esplai, de las artes escénicas, y con mi marido, ahora, antes mi novio, decidimos de crear algo para educar en valores y un grupo de teatro de niños pequeños, empezamos, bueno, habían de todas las edades, y recuerdo que hablé contigo, que en ese momento estaba Radio Hospitalet. Correcto. Y te dije, oye, si hacemos como aquella Nena Francis, de teatro, puedo traerte a los críos y que te hagan teatro por la radio. Y a mí, que basta que me digan algo para que yo ya le diga al mundo adelante, que te dije, pues ven como quieras y con quien quieras. Y aquí, digamos, aquí en esta casa empezamos con eso. Y luego ya en la ciudad, pues hemos ido creciendo y creciendo y creciendo. Este año justamente es el 20 aniversario y este año justamente
he decidido personalmente dar un paso al lado y hacer un relevo generacional, que creo que mucha gente se tendría que ir pensando, no que nos vayamos, sino que estemos ahí apoyando, pero que dejemos a los que vienen detrás, claro. que además han estado educados por ti, claro. además tienen esa semillita, que seguro que lo van a hacer igual, mejor, que tú, sí, está seguro. Claro. Nadie, y entonces... Sí, es que, Conchi, en todo, como yo siempre digo, cuando empiezas una cosa, falta un día menos para que dejes de hacerla. El mundo está lleno de gente que se creía imprescindible. No, todo es, todos somos prescindibles. Tú lo has dicho, vendrá uno que lo hará. Yo pongo los tres casos. Lo hará igual, lo hará mejor o lo hará peor. Pero no pasará nada. No. No pasará nada. Siempre hay que saber dar el paso al lado cuando toca. Y hasta a partir de aquí, tú ahora ya estarás dando el apoyo a tu hijo, evidentemente, pero está bien este relevo generacional. Eso sí, ¿van a seguir dando alguna clase de vez en cuando por allí o no? Yo iré de alumna. Ya vas me a ir toca, de alumna. Me toca ir de alumna. Claro, pero mi no vas a dar ninguna clase. No, mi asignatura pendiente son las sevillanas. Está bien, está porque bien. Porque sabéis que sé bailar casi todo, pero las sevillanas ahí sí. No. Entonces yo me he apuntado como alumna a sevillanas y aparte me he apuntado a teatro claro. Como alumna. ¿Tu hijo? Sí, él es mi director. Vamos con él. A ver, Didac, no sé qué tal será això d'alumne aquí, la teva mare, eh? Però bé. Bueno, bé, sempre bé, no? És guai. És a dir, ser director, sobretot del grup d'adults, que el nou grup d'adults és molt, molt guai, està guai, i compartir amb la família doncs sempre està bé. Sempre hi ha alguna coseta que s'ha de parlar abans de començar la classe, de... Mama, acuérdate que soy el director. Sí, o hermana, acuérdate que soy el director. Coneixent-la, més d'una vegada li hauràs de recordar. No, però no només a ella, a la germana també, a la Sheila igual. A Sheila també. I al Jordi de vegades també, és que tinc els tres sí, sí, d'alumnes. Sí, sí. Està bé, està bé. Com comences a somnis, la teva mare, però quan, aquell cuquet, quan et comença a dir això és el que m'agrada, això és el que vull fer? Jo, mira, porto des dels 3 anyets anant a les classes de teatre perquè, clar, somnis, la meva mare és fundadora, doncs portem el Didac, tal... Vaig començar, vaig continuar amb els anys i jo crec que va ser a partir de la preadolescència, adolescència. Me'n recordo que el paper que tinc més present va ser d'Àngel als Pastorets. No? I me'n recordo a la cançó de Pastorets de la muntanya, que em va fer molta gràcia. Canta, canta, si vols. Sí, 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 bueno. Va estar molt guai i a partir d'aquí doncs, vaig començar com a anar... Abans era una rutina, a partir d'aquí va començar a anar com amb ganes d'aprendre, de fer més coses, tal. Vaig fer d'espantaocells al Mac 2 i també superguai i a partir d'aquí, pim, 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 fins ara, el recorregut. I ara de director. Sí. Més director que actor, t'agrada més estar... Manant. A mi sempre m'ha agradat el tema de director perquè crec que puc aportar molt a l'hora de fer les escenes dels actors, de dir fes-ho així, fes-ho aixà, tal, no sé què, m'agrada molt més, però també estic al grup de joves adults, que no és el d'adults. Això que veiem aquí, són teus? Bueno, sí, els adolescents, sí, sí, sí. Fins l'any passat ho portàvem jo i la Sheila i sí, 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 són els adolescents. Es porten bé? Sí, no, són molt bons nanos i li posen molt d'acord. I s'ho passa molt bé. Molt bé. Angie, a veure, com entres, com comença, quina és la relació que tens amb ells, com comença el teu somni particular? Doncs mira, jo anava al col·le amb els meus amics i un d'ells va començar a fer teatre. I jo vaig anar a veure a final de curs la seva obra de teatre. I quan jo vaig veure això vaig dir, buah, això és el meu, jo no ho sabia, jo això ho tinc que provar. Bueno, i també, justament aquest estiu, vaig començar a tenir més relació amb Didac, que juntava també amb els meus amics i tot això, i bueno, allà va néixer tot. D'aquí va començar també el ball, va començar tot i d'aquí cap amunt. Però portes 10 anys. Sí. Eres alumna. Sí, sí, sí. Ara és quan ha començat més la implicació, no? Sí. Bueno, ja fa uns quants anys també que sóc a la junta directiva, també fa molts anys ja que sóc monitora, i molt guai dels petits, ara dels joves també, que venen molt fort, també els joves. En quin sentit? Positiu, amb moltes ganes. Sí, que són els cracs. Sí, sí, que porten molts anys de molt petits. O sigui, jo quan vaig entrar eren els petits de l'entitat. O sigui, jo vaig començar col·laborant amb els petits, que els portava de la mà, i ara aquests petits que tenien 3 anys, 4, són els meus nanos que tenen la mateixa altura que jo. Natural, avui se creien molt. Sí, bueno, o més. O més. I molt guai, venen molt fort, amb moltes qualitats. Li dediques moltes hores al dia a somnis? Sí, sí, sí. Tota la setmana, tots els dies, tinc activitats de somnis. Per això et dic. Ja sigui com a monitora o com a alumna. Però tens altres feines? Treballes fora o fas alguna cosa? Sí, també. Soc monitora de lleure.
Sí, sí. Però estàs esperant que arribi el moment d'anar a somnis i allà. Sí, això sempre. Conchi, bueno, jazz, sevillanes, yoga, teatro, sigue tú, sigue tú, sigue tú, que la lista es larga. Sigue bueno, tú. En este momento es que igual me equivoco por las cifras, pero bueno, lo tenéis todo en las redes, ya que tenemos sí, redes sí. sociales, lo repasáis allí, pero creo que son 5 grupos de teatro, 4 de hip hop, 3 de salsa, 1 de bailes de salón, yoga. ¿Por qué toda esta variedad? Pues porque llega gente allí a Somnis, oye, mira, que nos gustaría poder hacer... Ah, pues no hay ningún problema, vamos a buscar una hora, vamos a buscar un monitor... Pero estamos hablando, estáis en la Bóvila. Sí. A mucha gente dirá, fíjate, están hablando de las 1000 cosas que hacen en la Bóvila. Centre Cultural La Bóvila, de toda la vida, un referent ciutadà. Yo creo que todos valorem el Centre Cultural La Bóvila, pero haurien de valorar-lo més per lo molt, molt que aporta a la ciutat. Y allá La Bóvila está a Somnis. Sí. Yo, bueno, tengo que agradecer muchísimo, pues hace 20 años hubo una persona en la ciudad, que ahora ya no está con nosotros, que es Mario Sanzans, que apostó por nosotros, Rosa María Muga, bueno, todo el equipo de cultura, que Ricardo Castro en primera persona. Que este aún sigue. Sí, este está aquí. Ricardo Castro es inmortal, lo digo sí. yo. La Bóvila y él son inmortales. Recuerdo que mis inicios fue llegar con 2 folios, tengo un grupo de teatro, dice, ah, pues aquí, adelante. Sí. Yo entré con un casco, porque aún estaba en obras La Bóvila, así, literalmente, entré con el casco, y desde entonces lo único que se ha hecho o hemos hecho en la entidad es... Lo que tú has dicho antes, que ahora me da como apuro decirlo de mí misma. No, no. Que quiero a las personas, quiero que se lo pasen bien, quiero que sean felices. Claro. Y sobre todo a los pequeños, medianos, jovas, educarlos en valores. Claro. Que con mediación de las artes escénicas ellos no se dan cuenta. Claro. Porque están súper bien allí, súper genial. Y poco a poco les vas a, pues eso, el compañerismo, la solidaridad, el respeto. Los vas introduciendo, luego se quedan el fin de semana, se van pues con monitores de Yeura, que casi todos tenemos esa titulación mínima, que bueno, que es eso, el que una sociedad sea mejor. Ya está, si al final es eso. Es que no, si al final es que Somnis no es nada más. No, o sea, es que al final es la humildad que tenéis, la sencillez, eso, el estar con la gente, verlos felices te hace feliz a ti. Si al final es eso, Conchi. No, es que no hay más, porque a veces, ahora nos ha llegado alguna inscripción online. ¿Ustedes hacen cursos de director, de teatro, artista? No. Claro. Mire, esto somos una entidad de artes escénicas. Sí. Claro, sí. Porque, a ver, claro, pone teatro de Hospitalet, pero nosotros pues, nos quedamos en estar con la gente y para la gente. ¿Qué has après, Angie, de la Conchi Almézija? Uf, moltes coses i... Uf. No perquè estigui al costat, eh? No, no. Si quieres me voy... Bueno, és que la Conchi m'ha... Bueno, ha sigut un referent en molts aspectes de la meva vida. M'ha acompanyat en moltes coses, tant personals com laborals, com a Somnis i fora de Somnis també. Sí. I bueno, he après moltes coses de la vida, de valors, i jo estic molt contenta de que sigui un referent. És que la Conchi, i jo sempre dic, jo no pregunto a les persones, aquí no entrarem, aquí de política no parlem, no. Jo no pregunto mai... de quin partit o a qui voten, és a dir, jo miro la persona, a mi m'és igual la Conchi que sigui d'allà, d'aquí, damunt o avall. La Conchi Almézija jo crec que és una bona persona. I clar, després de 20 anys coneixent-la, no l'he vist mai criticar o enfurismar-se contra aquella cosa, no? Treure-li els ulls a algú. No, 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 no. Pot estar enfadada o no, però sempre manté... Jo és el que jo, Conchi, destacau sempre de ti. Tu com a fill, què has de dir? No, tu, quin exemple... treus de la teva mare, no? Allò que t'ha ensenyat, ara parlem des del punt de vista de familiar, de Somnis, no entrarem en temes personals, vale. Que també van units, absolutament. Jo crec, que sobretot és el tema del que diu, no? Dels valors, dels principis bàsics, del que ha de ser una persona i per què ho ha de ser, que no pot ser que t'esforcis a ser-ho, t'ha de sortir sol, no? Ha de ser que et doni alegria veure l'alegria als altres, que tinguis la vocació d'estar allà, d'estar amb els nens, d'educar-los, de veure'ls, i la Conchi és una cosa que fa sempre, és a dir, jo me'n recordo quan estava a les classes de més petit o tal, que fins i tot quan ja era una mica més gran, ja no era tant una jove, però es tirava al terra amb els nens a jugar o feia les coses, no és on veus la vocació d'una persona, que no està allà
per res que no sigui vull estar amb els nens, vull que aprenguin, vull que s'ho passin bé i al 100% sempre. És claríssim. Conchi, concurso de literatura, el teatro amateur, serveis d'animació, col·laboració con servicios sociales, pum, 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 sigue. Claro, explícalo en un minuto, si puede ser o dos. Venga, yo lo intento. Aparte de toda esta faceta que de artes escénicas, llegó un momento en el que dije, ostras, aquí podemos ayudar a la gente, bueno, pero no solo a la gente que viene a nuestros talleres. Me puse en contacto con todas las, con algunas entidades de la ciudad y cada vez me estoy poniendo más en contacto para hacer actos solidarios. Un ejemplo, los chavales se están todo el año haciendo una representación de teatro que estrenan una vez, se acabó. Sí. Pensé, la volvemos a hacer, pero la recaudación pues va a ser esta vez para la Cruz Roja. Los jóvenes la hacen otra vez y esta es para la fibromialgia. Y luego, la presentación nuestra de cada año de los talleres en la etapa de Navidad, como coincide con la maratón de TV3, pues toda la recaudación que se hace en el festival de presentación de las entidades se va íntegro a la maratón. Claro. O sea, desde hace, pues creo que si empezamos hace 20 años, pues hará unos 18 que estamos con ayudas así solidarias a las entidades que lo necesitan sin ningún problema, si alguna necesita, pues también aquí estamos, y luego ya está, a nivel solidario, no hay más. Estamos acabando, esto pasa muy rápido, Conchi. Sí, Angie, Didac, en definitiva, somnis, vosaltres suposo que heu vist que sense la gent dels barris i els barris, és a dir, sense la ciutat, no existiríeu, Angie. No, és clar que no. O sigui, ho saps quan surts de la classe i et trobes amb el nen petit que havies tingut a la classe abans, tot és molt proper. O sigui, ja amb els valors i les coses que ens han transmet els grans, els que estaven abans, ja tot és molt proper, però és que ja ho trobes tu, és de casa, és del barri, és hospitalet. És natural. Didac, jo crec que és que, la teva mare té l'anècdota, la primera vegada que vaig agafar una càmera, quan vam passar de ràdio a la tele, s'està rient, jo no tenia ni idea. Los blancos, ¿cómo se llama? Sí, y la vaig treure de color butano, ¿t'acuerdas? No sé. Me quedé sin batería. Yo te dije que no había ningún problema, me quedé sin batería. Suerte que Laura Alsina pasaba por allí, me dio una batería, bueno, un espectáculo. Pero ves, el espectáculo con quién fue. No, pero lo pasamos bien y salimos para adelante, ¿no? Al final salí, oye, que no, que quedó bien, quedaste de color butano, pero quedó bien la pieza. Da igual. Pero me refiero a que, espera, tú siempre estás ahí, Conchi, siempre estás ahí. Claro. Que eso es lo importante. Yo que te decía, Didac, la ciutat, sou de la ciutat i de la gent de la ciutat. Sempre, i sempre estem allà. És a dir, ja no només els nens, és a dir, molts pares de l'entitat han sorgit grups per pares dels nens que van al taller. Nosaltres també volem. Ja ha sortit el de teatre d'adults, la majoria són pares o germans grans o el que sigui, i el grup de mamis i papis dans que feien balls de hip-hop perquè també volien. Doncs Didac, Angie, Conchi, un plaer, un placer. Has venido 3 o 4 veces, sabes que es tu casa, Conchi, cuando quieras, con ellos. Y aviat, bueno, ho dic així perquè sempre li dic que després no em fa cas, a veure si portem ja els nens o joves, els adolescents, que vinguin aquí i ens faci una mica de teatre, de ball, el que vulguin. Per tant, ja els convido perquè d'aquí poquet tinguem una mica aquí d'actuació al plató. Conchi, Angie, Didac, en serio, gracias y hasta cuando queráis, ¿de acuerdo? Gracias a tu. Un plaer. Y a vostès també un plaer, com sempre, en aquest primer Veïns de la 23-24, 6ª temporada. Ja comencem a anar lluny, eh? Hi ha pocs programes, aguanten 6 temporades, però aquí estem, però no té mèrit, perquè el mèrit és de les persones que sempre tinc davant meu i, com no, de vostès, el més important de la televisió. Gràcies, bona setmana i d'aquí 7 dies més. Que vagi bé. Adéu-siau.